incidim més en el que seria aquest capítol 42, amb aquests 10.000 éssers que tenen per davant el yang i per darrere tenen el yin, i és precisament aquest, quan aquestes energies xoquen, quan s'esdevé aquesta unió en harmonia. D'aquí ens està parlant bàsicament de que el cosmos, aquest cosmos que defineix el Tao, o que potser és el Tao mateix en si, doncs aquest cosmos està en equilibri. Per què està en equilibri? Incidim més en conceptes que són propis del taoisme, però que també els podem trobar en el que és el llibre de les mutacions. Va? Així anem ampliant el que és també el vocabulari, tot el que és aquest substrat de paraules que se'ns van repetint. Aquest cosmos en equilibri, per què està en equilibri? Doncs perquè hi ha el que són aquests oposats que es complementen i que estan en equilibri, perquè aquest equilibri és el resultat d'un moviment permanent produït per aquesta interacció constant entre aquestes dues forces complementàries. L'equilibri és produït per aquest moviment permanent entre aquestes dues energies, siguin l'1 i el 2, el negatiu o positiu, el blanc i el negre, l'hivern i l'estiu, l'ombra i el sol, i tot el que hi ha entremig d'aquestes dues conceptes. Tota aquesta escala de grisos que trobem, tots els moments del dia que trobem entre la nit i el dia, tots els tipus de matisos que trobem entre, per exemple, el que és fos i el que és el clar, tot el que podem trobar entre el mig del que hi ha el femení i el masculí, és a dir, tot el xoc d'aquestes energies, tot el resultat del moviment permanent produït per la interacció constant d'aquestes dues energies, d'aquestes dues forces contradictòries, és el que precisament et genera l'equilibri d'aquest cosmos, és el que et fa que aquest equilibri estigui en harmonia, que aquest cosmos estigui en harmonia, estigui en equilibri. El que us deia abans també quan hem llegit un altre capítol és que l'ésser humà, l'objectiu de l'ésser humà és no trencar aquest equilibri, no molestar, no influir en aquest equilibri de cap manera. El que ha d'aconseguir l'ésser humà és també arribar en aquest estat d'equilibri que incideixo en que no és aquest equilibri místic, no seria la recerca d'un equilibri místic, sinó que seria la recerca d'una recerca més intel·lectual, que no pas mística en aquest sentit, només aquesta precisió. Avancem més en aquests conceptes també en quant a aquest equilibri. Aquest equilibri és la base de tot un pensament que també ens descriu el que és tota una relació que es pot dir simpàtica, una relació simpàtica entre diferents elements que formen part de tot el cosmos. Són diferents relacions que estan en la base del pensament, de fet, de diverses civilitzacions. Per exemple, aquestes relacions simpàtiques que s'estableixen entre diferents elements també els podem trobar en la base de la mateixa medicina mediterrània. La medicina hipocràtica galènica també es fonamenta en el que és aquest concepte de relacions entre els diferents elements, perquè la salut i la malaltia, segons aquesta medicina hipocràtica, es basa en les relacions entre els líquids que composen el cos humà, la sang, la bilis negra, la bilis groga, la flegma, la relació entre aquests líquids que composen el cos humà amb el que són els quatre elements fonamentals, segons el Mediterrani, que són l'aigua, la terra, el foc i l'aire. Aquestes relacions simpàtiques, és a dir, aquestes correlacions, també ens defineixen en el que és la medicina mediterrània, el que és el temperament de les persones i també el temperament dels territoris. Ens defineixen com són les persones, com són els llocs, quin és el caràcter, per exemple, de les persones, si és més colèric, si és més melancòlic, si és més sanguini, si és més flegmàtic. És a dir, aquest tipus de relacions, aquestes correlacions entre diferents elements que composen el que seria el cosmos, ho trobem en la base de diverses civilitzacions. Aquesta que us he dit és la de les civilitzacions mediterrànies, que tenen aquesta base de medicina hipocràtica galènica. A la Xina també tenim aquest substrat que fa atenció a aquesta correspondència entre el que són, en aquest cas, els cinc elements. Val? En el Mediterrani en tenim quatre, a la Xina tenim aquests cinc elements que serien la fusta, el foc, la terra, el metall i l'aigua. I aquesta correspondència entre aquests cinc elements i diferents altres elements materials o d'altres coses. Per exemple, en aquesta taula tenim la correlació que es pot establir entre aquests cinc elements i el que són les estacions de l'any, els òrgans del cos humà, les olors, les direccions, el sud, el nord, el centre, el que són els planetes, les virtuts, els colors, els números, etc.
animals, etc. És a dir, tenim també una de les bases de tot aquest sistema de pensament, serien aquestes correlacions, que hi ha aquestes correspondències simpàtiques entre diferents elements. Val? Podem, aquestes taules les podeu trobar també en diferents versions. Per exemple, en aquesta, una cosa que no sortia en la que us acabo de posar, en aquesta altra taula, doncs tenim el que són les correspondències aquestes que es poden establir entre aquests triagrames, no?, que hem vist, d'on sorgeixen, com es formen, les correspondències entre aquests triagrames i també diferents elements, entre aquests cinc elements bàsics i el que serien els colors o altres coses. I aleshores aquí ens diuen quan hi ha equilibri entre el que serien aquestes correspondències, quin resultat podem trobar, no? Com podem definir les coses segons el que és aquest equilibri entre aquests diferents elements. Per això, aquí trobem la base del que és molts dels elements del disseny del que són les mateixes capitals de les diferents dinasties. Per exemple, Xan'an, la capital de Xan'an que vam veure que es construeix com a base del sistema en què hi havia d'haver un emperador que tingués una capital fixa en un lloc fixe i que aquesta capital mostrés tot el poder del que és l'emperador i tot el poder d'aquesta dinastia. Doncs aquesta capital es dissenyava, l'arquitectura d'aquesta capital es basava bàsicament en el que són aquestes correspondències entre els diferents elements. Era molt important per les capitals, per les ciutats capitals, el que tenir aquests elements representats i les correspondències d'aquests elements representats. Era molt important que el nord, el sud, l'est o l'oest o l'oest se li correspongués el que és un animal concret, un color concret, que les portes d'aquesta capital estiguessin en una localització determinada, que no alteressin el que és aquest equilibri entre totes aquestes correspondències. És a dir, que no alteressin, no, que l'arquitectura no alterés el que és l'equilibri d'aquest cosmos, l'equilibri, l'harmonia, no?, que ens proporciona la lectura, que seria d'aquestes diferents correspondències. Anant més enllà, també podríem anar fins al que són les fases aquestes d'alimentació, creació, de control i destrucció. És a dir, també, segons aquest pensament que estem veient, relacionat amb el taoisme, relacionat amb el llibre de les mutacions, també podríem definir com es produeix el que són aquests moviments constants, aquestes transformacions constants, no?, que proporcionen aquest cosmos en equilibri. Segons aquestes transformacions, aquest xoc d'energies, doncs aquí tindríem aquest resum bàsicament centrat en el que serien les relacions que es poden establir en aquests cinc elements que hem vist, la fusta, el foc, la terra, el metall i l'aigua, doncs un tipus de relacions, segons se'ls descriuen aquests textos, doncs serien aquestes. El fusta alimenta el foc produeix terra, la terra el metall l'aigua, l'aigua fusta, el foc derreteix el metall talla la fusta enfebleix la terra es tanca l'aigua, l'aigua apaga el foc. Serien aquesta tensió, no?, que aquest tipus de pensament fa el que són els fluxos, els canvis, les correlacions, les transformacions, les relacions entre diferents elements, entre el macro i el microcosmos, entre les diferents virtuts i els diferents elements i tot el que hi ha entremig d'ells. Aquí serien, per exemple, aquestes fases d'alimentació, creació, de control i destrucció. Val. Continuem i passem a un altre capítol per aprofundir en altres coses. I, per exemple, podem llegir el que és aquest capítol 43. Diu, el que és més flonjo domina el que és més dur. El no ser entra per on no hi ha entrades. I així sé que el no actuar és l'útil. Es pot educar sense paraules, s'hi pot haver profit sense actuar, pocs arriben a entendre-ho. Bé, anem a explicar en la mesura del possible, què ens diu aquest capítol 43. Així, de primera vista, podríem dir coses que ens diu aquest capítol, és que, per exemple, el que és flonjo domina el que és més dur. El no ser entra per on no hi ha entrades. Aquí, per exemple, el que ens vindria a dir és que el que no és, el que no té substància, no està limitat ni condicionat per la materialitat i per aquest motiu no li calen entrades. El que no és material, el que no és, el que no té substància, no li cal
una entrada per on pugui entrar, sinó que entra de forma natural. I així el que no s'actua és útil. Aquí ja tenim el que és aquest concepte bàsic del pensament taoista, com us he dit ja a la introducció, que és aquest no actuar, aquesta no acció. I ara desenvoluparé què hem d'entendre per aquesta no acció. Val? Ho faré en el pròxim vídeo, si tinc més temps.